Bones, què tal, noies i nois de quart? Com esteu? Aquesta setmana us he estat explicant les activitats que faríem a l'EducaPlay, que són activitats d'educació física, que els profes hem preparat i que ho farem a través de l'ordinador, activitats per jugar i aprendre, no activitats de moure'ns, però sí d'activitats per jugar i aprendre. Sí? Us vaig dir que us faria un petit vídeo o explicatiu per poder entrar. Us ho vaig estar explicant, però per si de cas. Sí? Haureu d'entrar a la pàgina EducaPlay. EducaPlay és una pàgina on trobarem totes aquestes activitats. A l'enllaç que el Xavi i la Isabel us enviaran ja podeu entrar directament. Sí? Entreu a EducaPlay, vale? Feu aquest seguiment i aquí fica iniciar sessió. Vosaltres no heu d'iniciar sessió. De fet, vosaltres no us heu d'enregistrar. I ja va quedar molt clar que no heu de fer cap perfil. No heu de donar cap correu electrònic, ni cap codi, ni res de res. D'acord? Simplement, amb el codi PIN que us han donat, sí, que us hem donat a través del mail, aneu aquí a Introduce to Game PIN. Val? Aquí introduirem un codi PIN. En aquest cas, per exemple, és el 922211 i entreu. El primer que us demanarà és un nom, sí? Vosaltres us podeu dir com vulgueu. Imagineu que jo m'invento aquest nom i mira, com avui és Sant Jordi, imaginem que el Sant Jordi ve a jugar amb nosaltres, eh? Jo em dic Sant Jordi, doncs entro, sí? Entro i fixeu-vos que com abans ho havia provat amb un altre Sant Jordi, hi ha el Sant Jordi que acabo d'entrar i està el Cristo, que és qui ha creat, sí? La plataforma i els jocs, aquest repte. Fixeu-vos que hi ha quatre activitats. Sí? De fet, aquí, si voleu, també podeu posar-ho en la versió espanyola. Pot estar en anglès o en castellà, com vulgueu. I res, l'únic que heu de fer és començar a jugar i a partir de que jugueu, aniran aquí, quedaran enregistrades les vostres respostes i els vostres exercicis, d'acord? Deportes col·lectivos, llegiu de què va i comenceu a jugar, d'acord? Quan acabeu aquesta activitat, que es podrà fer una altra vegada i les vegades que vulgueu, aquí us dirà siguiente i podreu anar a la següent activitat. Sí? Es poden fer les quatre seguides o tancar i més tard tornar. Sempre amb el mateix codi PIN. I si ho feu amb el mateix ordinador, us deixarà entrar, ja us entrarà directament amb el vostre nom que heu posat al principi. Recordeu que heu de posar el nom real. Si al costat voleu posar algun nom que us ajudi a identificar o que us agradi, perfecte, però els profes hem de veure el vostre nom. I si em dic Adrià, doncs em dic Adrià. D'acord? Molt bé. Ja està explicat. Qualsevol cosa em podeu escriure. cavilés@virolai.com i si no és tutors, que ja estan més que acostumats a contestar-vos. Una abraçada.